Mireu, això vol dir que estic contenta, que froto les mans de... Que guai, perquè avui, a més, me'n vaig a un barri de Barcelona que és Lomas, que és el barri de Gràcia. Jo que estic a la part alta de Tarragona, que també és una mica com Gràcia. Doncs perquè tinc un convidat que jo fa molt, molt, molt de temps que segueixo, que és un tio molt guai i que avui tinc la sort d'entrevistar-lo i és un regal. És el Carlos Cross, de Morenao. Carlos, bon dia! Bon dia! Quina presentació més maca, eh? Escolta, tio, que vivim a 98 quilòmetres i no t'havia conegut mai, eh? Doncs mira, t'he de dir que jo estimo molt la teva terra, perquè vaig estiuejar tota la vida a Cambrils. Ah, quan era petit. I conec molt Reus, Tarragona, molt tota la Salou, tot allò sí. Ho conec molt bé. Hauries de saber, Carles, hauries de saber que quan s'anomena Tarragona no pots anar a anomenar Reus. Ah, teniu manies ja. És aquella cosa de la competència. Oh, és... Això és terrible, eh? És horrible. No, saps què passa? Que al final és més una llegenda urbana d'una cultura sí. Que ara sempre fem la conya. Ai, soc de Reus. La conya, però després. Ja. Ens portem bé el terreny. Bueno, és com el cas de Mao i Ciutadella, no? Que jo no ho entenc encara. Que quan vas a Menorca dius, com pot ser que estigueu enfadats si tota la illa és meravellosa? Sí, sí. I Menorca encara més perquè estan a mitja hora de cotxe. Vull dir que en pixels de Mahó ja estàs a Ciutadella, quasi. Vull dir que la cosa. Escolta, com estàs? Perquè has estat confinat, per suposat. Esteu a la fase 1 i em deies, tinc moltes ganes ja de fer coses en grup i sortir i què? Com va això? Pues sí, ara portem molts dies i, bueno, molts mesos ja d'estar tancats a casa. De fer el que podem, bàsicament, i sortir quan podem a fer algunes cosetes, però encara jo crec que Barcelona està esperant el seu moment per sortir i una mica esclatar. I jo tinc moltes ganes de que torni a la normalitat, però sempre amb cura i respectant les mesures que calguin. Però sí, o sigui, això ha sigut un peron que, bueno, tothom suposo que ho ha viscut de la mateixa manera. Sí. Pues amb molt agobi i amb ganes de que acabi. Ja, i però Carlos, tots. Ara et sembla tan drama haver estat tancats a casa 2 mesos i mig? O ho veus, bueno, pues ja ha passat, no? O què? Com ho veus tu? Bueno, sí, ja ha passat. Bueno, encara jo crec que hem d'anar amb cuidado, però jo crec que sí que ha sigut una mica dur, sobretot jo almenys que em considero un cul inquiet i que m'agrada molt veure els meus amics i a molta gent i anar a tocar al local d'assaig i plantejar concerts o anar a veure concerts i tot això, doncs és una mica un bajón important. O anar al cine, o anar al teatre, o anar tranquil·lament a una llibreria, o sigui... Jo parlo més aviat amb aquestes coses, no? Que sí que ho he notat molt en falta. Carlos, molt a faltar. Ja, sí. És el que més trobem a faltar, aquesta part de relacions socials i humanes, no? Al final. Clar. Jo crec que és la que moltes vegades menys valorem, o dius ja demà, o ja ha passat, o ja ho faré, sí. I ja tenim en compte que sense això no podem viure. Vull dir que... Que evidentment a casa s'està molt bé, saps? Però jo crec que és molt divertit, bueno, la sensació de sortir de casa i saber que pots tornar, no? Aquesta cosa és la més maca de totes. Quan estàs més a casa tancat, tens aquesta sensació més d'agobio. Però, bueno, tampoc ha sigut un drama. A casa s'està molt bé quan tu tries estar a casa. Exacte. Quan posen, és més un càstig que dius, ara tot el dia aquí tancat. Llavors, exacte. És que ja aquest és el tema. Exacte, ho deixem així, perquè és la millor frase que... Escolta, Carlos, en quin moment musical estaves tu abans del confinament? Què estaves treballant, preparant, que dius, hòstia, ho he hagut de parar, això ara? Què estava? O com estava? Doncs mira, justament teníem una gira que munta l'Estat, que es diu Girando por Salas, sí. I teníem 6 dates... ja totalment fetes i inclús
la producció dels primers concerts estaven molt encaminades, tant els bitllets d'avió per anar a Bilbao, i, que era la primera data i tal. I bueno, ens va trencar aquesta gira, minigira, per la qual havíem assajat bastant, i bueno, i a part teníem la sortida del disco per fer-la d'aquest disco que es diu La Mejor Defensa, sí, Nuestra Extendida, que volíem que coincidís amb el començament d'aquesta minigira que es diu Girando por Salas, que gràcies a Déu ho podrem retomar després de l'estiu, a la tardor, bàsicament. Però em va pillar en aquest moment, no? Moltes ganes de sortir per anar a tocar, amb l'estreno del disco, que el que vam fer finalment és posposar-ho fins a aquest 29 de maig, aquest divendres que va passar. I, bueno, hem estat això, ens van trencar una mica els plans, però el que hem fet és posposar-ho tot una mica i esperar, que és el que ha fet tothom. Parlaves, Carlos, d'aquest disc, La Mejor Defensa, que és un disc, com tu deies, una versió extendida, amb un aire diferent. Les cançons, pregunto, amb el temps maduren d'una altra manera i quan les tornes a fer dius, hòstia, ara li faria això, li trauria allò o no? O se l'ha de respectar i deixar-la com va néixer en el seu dia? Molt bona pregunta. Gràcies. Perquè t'he de dir que les noves versions amb les que han col·laborat els artistes que surten al disc, doncs algunes coses les hem pogut tocar a la mescla perquè ja havíem obert el projecte. Però sí que és veritat que algunes cançons, doncs, ja que et poses a fer una revisió, clar, que és aquesta versió extendida, sí que algunes coses, doncs, les voldria haver retocat, no? Però són coses minúcies de músics, no? De puja una caixa aquí o puja aquesta veu o aquest arreglo, m'agradaria que sonés una mica millor. Però vam ser bastant respectuosos amb la versió original, perquè creiem que ja bàsicament estava bé i tal. Però sí, com a músic, una mica així, com tots, tenim aquestes manies, però sí que hagués fet algunes cosetes. Però jo crec que són coses imperceptibles per l'oient normal. O sigui, són coses manies de músic, però en general s'ha respectat molt la primera versió. Molt bé. I hem masteritzat una mica tot i les noves versions en les col·laboracions també han estat remasteritzades. Clar. I el resultat jo crec que està molt bé. Tu parles de col·laboracions i, clar, com si tinguessis aquí el veí del segon i del tercer. Hola, tens unes col·laboracions espectaculars. Hòstia, gent molt guai, tio, sí o no? Jo crec que ets un tio que los grandes cantantes d'este planeta, tu ets com algú que respecten i admiren. Perquè, bueno, explica-ho tu, però amb quina gent has compartit cançons? Gent que són top, top, top. Pues sí, però el més maco de tot és que gent que conec fa temps i que som amics. I no ha sigut una cosa, un contracte discogràfic, o que això es fa molt, no? Pues, vull col·laborar amb aquest perquè la meva carrera vagi cap a dalt i doncs no el coneixes de res i et trobes a l'estudi amb una operació quasi de màrqueting, no? En aquest cas, en el meu cas, doncs, bàsicament són amics que conec de fa temps, com el Santi Balmes de Love of Lesbian, el Marc Ros de Sidoní, l'Òscar de Milo de la Fe, el Coque Maya, la Maria Rodés, el Miqui Puig i el Santi Campos, doncs són gent amb la que, bueno, no sé, que amb molts d'ells he passat la meva joventut i, bueno, gent que segueixo veient per fer canyes i per viure, bàsicament, i explicar-nos les nostres coses. I, doncs, al final, doncs, sorgeix d'aquesta manera molt natural i molt real. Jo, que és el que volia i que espero que la gent, doncs, ja que em dones l'oportunitat per dir-ho, que la gent ho sàpiga, que és una cosa més aviat d'agafar el telèfon i dir, mira, tinc aquesta idea, vull reeditar el disco i vull que aquestes cançons
agafi una altra dimensió i he pensat en tu per aquesta cançó i doncs tot és com molt més fàcil. Ah, doncs sí, doncs que guai, m'animo, envia-me-la. Doncs jo m'hi veig aquí, m'hi veig allà, que puc cantar aquesta part i al final gran estudi, després anem a fer unes canyes o anem a dinar i al final és una cosa entre amics, saps? Ja. Però, és Carlos, maco de tot. Una pregunta, Carlos, quan tu, per exemple, cantes o amb, no sé, Coque Maia, per exemple, no? Que a mi també és un tio que m'encanta, el Graceland. Tu busques jugar al seu terreny, ell al teu, o cada un fa el seu món i ahí està la gràcia. Fer un còctel de les dues coses. Bueno, a veure, jo, evidentment, a part de que són amics i tal, soc molt fan del que fan. I del Coque Maia, doncs, el segueixo inclús des que era un adolescent amb els discos de los Ronaldos, no? Yeah. I doncs quan va arribar a l'estudi, pues, va començar a cantar i jo ja estava entregat, saps? Sí que és veritat que, bueno, ell també és supermaco i tots superrespectuosos em deien voy bien por aquí, te gusta, crees que lo puedo hacer mejor o tal, o sigui, gent que admiro, pues, també pues, saben que entren al teu món i al teu espai i es deixen dirigir. Que això també em demostra pues, la qualitat d'artistes que són, no? Que són, a part de que tenen un talent immens, que són pues, molt agraïts i molt, molt humils i es deixen dirigir perquè jo estigui content, no? Sempre la frase... Jo també, quan he fet alguna col·laboració amb altra gent, quan hi vas a un estudi que no és el teu espai, sempre tens una mica la sensació o el lema final és si te gusta a ti, pues yo ya estoy contento, no? Doncs, a part que també l'artista s'ha de sentir còmode, però en general aquesta... pues, és molt maco, la veritat, i m'ho he trobat amb tots, saps? Les hi ha deixat fer, evidentment, però s'han deixat dirigir, perquè ja. Escolta, d'aquesta gent que has dit que... Perquè la cançó pues, estigui guai. Evidentment, has dit gent que té una carrera molt consolidada, com Love of Lesbian, com el Sidoní, com el Coque Maia i los Ronaldos, la Maria Rodés, que a mi m'encanta, però hi ha un artista que jo no sé per què, Carlos, he somiat diverses vegades que col·laboraves amb ell. I ara tu m'has de dir, quin artista, Sílvia? Pues aquest artista que jo he pensat és Carlos Tarque. Sempre he pensat que un té algo de l'otro i l'otro de l'unos. No sé per què, tio. Bueno, a veure, estàs parlant d'una de les millors veus del programa nacional. Claro, i tu una altra. Bueno, no creguis. Carlos Pita. Bueno, sí, podríem fer un grup que estigués los carlistes, no? No, però ara, a veure, jo et dic que tots els que ens dediquem a la música d'aquest país, el Carlos Tarque és una veu que tothom, encara que t'agradi no, l'estil que fa o els discos que fa, és una veu que és prodigiosa i tothom respecta. Sí, sí. I seria bestial. Jo personalment el conec, saps? I per això, evidentment, el que t'he dit abans, no? Que les col·laboracions, jo volia que sigués això, gent que conegués. Espontània, una cosa. I ara, no sé, si en el camí ens creuem algun dia amb el Carlos Tarque i passa alguna cosa d'aquestes còsmiques que li agrada el que faig i li puc proposar de cantar una cançó, pues jo estaria encantada. Bueno, ara ve momentazo de la entrevista. Portem no sé quantes entrevistes entre confinament, fase 1 i fase 2, dient que ningú té bolos aquest estiu, totes les gires s'han posposat, ajornat, i arriba aquí el de Gràcia, Carlos Cros, i té un concert al Festival Cruïlla XXS, que ens acabem de fer, que és la bomba. O sigui, afortunado tu. Sí, molt bé. Pues sí, molt content, sí, sí. Perquè, a veure, tots els músics estem amb moltes ganes de pujar a l'escenari i veiem que aquest estiu seria
pràcticament impossible pues, fer algun concert d'aquesta una mica gran, saps? I, pues, bueno, molt agraït que el Cruïlla en aquesta iniciativa tan diferent, que és, crec que són quatre espais dintre de la ciutat de Barcelona, amb un aforament reduït, amb unes mesures especials, o sigui, no és el Festival Cruïlla tal com el coneixem, sinó és una cosa diferent, però molt agraïda que hagin pues, pensat en mi. I que això guai. Serà, si vols dir tu, ho dic jo, no sé. Tu tens el... Això és el dia 28 de juliol, al Poble sí. Espanyol, amb una banda que també us recomano, que és molt guai, que es diu Barbot. Sí. Que tots dos estem dintre del mateix segell discogràfic, que és la Cúpula Music Records, i res, doncs molt contents, la veritat, d'aquesta data i molt il·lusionats ja de pensar que farem un concert, perquè ja et dic, jo no m'ho esperava i espero que ho gaudirem, bueno, com si fos el primer concert de les nostres vides. Ara mateix ets un dels tios més envejats pel sector musical, eh? O sigui, el Carlos Cross tiene un bolo ja en verano. Vull dir que ja és una cosa, no? Fa uns mesos era impensable anar a un concert. Sí. Que diguis, el Cruïlla comença a moure i tal. Jo crec que és una mica la llavor perquè altres festivals de gran format ho adaptin a un format mitjà, petit i puguem gaudir d'alguna cosa aquest estiu, no? Vull dir que com a mínim està guai, o sigui que... Quines ganes, sí. Com si fos el primer concert una altra vegada, eh? Aquests... Totalment. I a més jo crec que és una gran iniciativa el que han fet Cruïlla i no sé, molt original perquè és potser l'esdeveniment musical més important que hi haurà aquest juliol a Barcelona. Sí. Bueno, sí, a part de la nostra data i toca molta gent. Que admiro i respecto durant tot el mes, crec que és cada dia hi ha concerts. O... Sí, sí. Cada dia ho tindrem en compte. Escolta'm, veig que estàs amb una cosa blanca, com a molt minimalista, tot molt, no? Molt zen, tot blanquet, però al darrere teu hi ha una cosa negra. Sí, no, tu també tens una, no? Sí, jo també en tinc una, però jo no sóc cantant, tu sí. Bueno, aquí tinc dos més. Això és com un estudi petit de gravació. Molt bé. I bueno, tinc l'ordinador aquí i bueno, també aquí em connecto per fer aquestes coses que ara últimament he fet més teletrucades que mai, saps? Ja. Sí, és veritat. Té quantes hores d'entrevistes a través de les pantalles. No, jo et volia demanar, Carlos, que agafessis una de les teves guitarres i ens fessis alguna coseta, no? En sèrio, vols dir? Sí. Vale, però què? Tallem un moment o...? No, què hem de tallar? Això és en directe? Bueno, en directe pues, no. És que l'hauria d'afinar una mica, bueno... Aixeca un moment, d'acord? Vinga, va, Carlos, jo vaig parlant, tu no et preocupis. Va, vale, tu parla. Tu entretenen l'audiència i ho vinga, va, jo entretenen. Vale. Jo feia el bufón de l'intermedio. Ara el Carlos Cross està anant a buscar la seva guitarra, que la tenia guardada, perquè com hem fet sempre, mai diem que volem que cantin alguna coseta, i ara veieu aquest soroll que sentiu, doncs és que el Carlos està traient la guitarra de la seva... Ah, no, que s'han anat directament. Hola, me ha abandonado. Ha tingut dir, aquí se queda, ella, jo me voy. Doncs bé, esperarem que torni el Carlos per poder escoltar-lo en directe. Ja torna. Jo soc tan fan de la música del Carlos Cross que no podia ser d'una altra manera que demanar-li un trosset de cançó des del barri de la Nació. Molt bé. Has vist? He explicat tota la teva vida musical. Completament. Ara no ens escoltem. Això és una lialeta guapa, eh? Sí, no? Pues sí. Però no esperava això. Escolta'm una cosa, em diràs que... Ets una, és que tens pinta de gamberra, tu, eh?
Una cosa, tu em diràs que tothom que t'entrevista ningú t'ha demanat que cantis? De veritat m'ho diu? No, però així a casa no m'ho esperava, però bueno. Ah, a casa, pues clar que sí. Veus? Ja sóc feliç. Què tal? Però no sona la guitarra, no? Sí, bueno, és igual, la sentim perfectament. Què tal? Superbé, eh? Superbé. Jo la sento superbé. Doncs vinga, pa'lante. Pues què? Us canto una mica en un tant d'una cançoneta o què? Sí, clar, el que tu vulguis. Pues jo crec que, mira, fer una cançó que es diu Cuando tú bailas, que és de la Mejor Defensa. Sí. Per animar una mica l'audiència i, bueno, jo crec que el que tots tenim ganes és de sortir de casa i ballar. Moure el cul, que és el que fa moure el món i a la vegada l'univers. A veure, eh? Perdida, sola en la ciudad, piensas que todo sale mal. Con tu abrigo largo y enrosca en tu bufanda gris, andas buscando la chispa de vivir. Hay días que no basta un par de tragos para olvidar. Píntate los labios que hoy nos vamos todos por ahí. Dejaremos un ratito de sufrir. Yeah. Porque si bailas, todo pasará. El mundo gira, dejas de girar. No dudes si bailas, porque este mundo parece un lugar mucho mejor. Baila, no dudes si baila. Porque este mundo me parece un lugar mucho mejor. Cuando tú bailas, cuando tú bailas, yeah. Ai, Carme, que guai. És que és tan guai, saps? Clar, bueno. Perquè tu toques tots els dies, però tenir així en directe, sentir-te, veure't i aquesta potència amb la guitarra és un regalazo total, eh? Mira. Moltes gràcies. Ara et demanaré que toquis tu alguna cosa perquè tu també tens una guitarra darrere, eh? Mira, jo si vols te canto lo que quieras, però tocar-la, déjala, que ahí está muy bien. Escolta'm una cosa, que m'has dit que era una gamberra, però està bé aquestes gambarrades, eh? Perquè mira. Clar. Mira el que em trec. Sí, sí. Mira el que em trec. Sí, mira. Pues m'has liat bé, m'has liat bé. Bueno, però tu et va la marxa, també, o no? Te va la marxa, sí. Vull dir que t'agrada aquestes coses, eh? De... Si t'ha de cantar... Encara que estigués també. Clar, clar que sí. Sí. Està guai. Doncs, Carlos Cros, gràcies. Sí, la veritat és que... Digues. Sí, a la vida s'ha de fer una mica el burro, perquè si no... Sí. Sí, sí. Si no, la vida és molt avorrida. Carlos, gràcies per la teva música, pel teu moment en directe, per les teves cançons i per aquest disc La Defensa, que és una autèntica meravella. Gràcies i un petó enorme. Moltes gràcies a vosaltres, eh? I cuideu-vos i disfruteu de l'estiu, que ara ve, vale? Vinga. Ens veiem a la Sevilla. Besitos. Adéu. Vale, adéu.